Són les 5 de la tarda i els nens ja han sortit de l'escola. Per un dia, ara és el torn dels pares d'ocupar les aules de Can Manent de Cardedeu. A partir d'aquest moment, deixeu de ser els pares i les mares i us submergiu en el món que viuen cada dia els vostres fills i filles quan entren cada dia a l'escola. Des d'aquesta perspectiva, els pares i mares dels nens de 3 a 6 anys han pogut fer un recorregut pels diferents espais de l'escola. A Can Manent treballen amb ambients, cada un d'ells amb una proposta de joc sensorial, simbòlic o exploratori. Espai de sorra i llavors, de modelatge, de la casa, dels invents, de la salut, d'expressió o de llums i ombres, en són alguns exemples. I quan fem això, l'acompanyament es tracta de que no vivencien només, que no es quedin amb el joc, sinó que hi hagi sempre el fer, pensar i comunicar, és una triada que sempre procurem que vagi sortint. I aleshores, del joc, doncs, els acompanyem a passar a la representació i a la comunicació, amb diferents propostes que també els hi farem amb ells, però a nivell d'adults, esclar, perquè si no, no serà significatiu tampoc. A més, cada aula de tutoria té 3 microespais dedicats a la pintura i les propostes artístiques, la biblioteca i les construccions. Amb reptes adaptats a l'edat dels adults, els pares i mares han pogut valorar l'experiència d'aprenentatge que tenen cada dia els seus fills quan van a l'escola.